Arribem a un quart d'una del migdia amb el Toni Castejón de Comissions Obreres de Mossos d'Esquadra. Benvingut, Toni, bon dia. Hola, molt bon dia. I avui també ens acompanya el sergent de Mossos d'Esquadra, Andreu Ramos. Hola, bon dia. Bon dia, benvingut. Fa només uns moments un acte al Departament d'Interior en protesta per al tema armilles. Com ha estat? Bé, avui hi havia Consell de la Policia, on es trobava el conseller, el senyor Espadaler, i el que hem fet és, delegats sindicals i altres companys, ens hem reunit a la porta. Eren poquets perquè no havien demanat concentració, ja que l'últim cop ens l'havien denegat, i sobretot el que s'ha buscat és un efecte visual. El que hem fet és anar amb camises de policia, és el que es veia, i totes tacades de sang amb forats d'impactes de bala. Havia també un company que estava tirat al terra, apunyalat, amb una bassa de sang. Vull dir, la imatge, la veritat és que era una miqueta, cridava molt l'atenció. Però sobretot era per reivindicar el tema de les armilles. És a dir, el que és una autèntica vergonya, i avui era el dia apropiat perquè havia Consell de la Policia amb el conseller. El que és una vergonya és que ens els vulguin fer pagar. El que hem representat fora són fets que ja han passat. No és... Podríem dir qualsevol dia pot passar, sí, evidentment, però és que ja han passat. És a dir, tenim companys apunyalats, tenim companys ferits per armes de bala, tenim tot tipus de ferits en aquest sentit, i la resposta que ha donat la Conselleria a un manament del Parlament que els obliga a donar-nos armilles és que ens les paguem. Llavors, davant d'aquesta proposta indigna, el que hem fet és ensenyar una miqueta de, bé, voleu això? Doncs això és el que pot passar. No pot ser que és una eina, no estem parlant de sou, estem parlant d'una eina absolutament bàsica com és un cinturó de seguretat per un vehicle. És a dir, ho necessitem per treballar, doncs el fet que es la vulguin fer pagar és el colmo, no? Sergent Ramos, un fet preocupant que els Mossos d'Esquadra, en aquest moment, amb el segle que estem, al segle XXI, no tinguin unes armilles per poder protegir-se davant de qualsevol tipus d'agressió violenta. Sí, efectivament. El que suposaria tenir una armilla seria tenir una previsió, una manera de poder-se defensar en atacs poc previstos, que siguin sobtats, i bueno, el no tenir-la o tenir que pagar-se-la en un moment de retallades de crisi on ja ens han tocat prou el sou, entre altres coses, doncs, bueno, suposa que molta gent no hi arribi. Llavors, a partir de que te facin pagar un tant per cent molt elevat, que podria ser d'aquí, bueno, al voltant d'un 50%, doncs podria ser que molta gent no hi arribés i no l'agafés. A part d'això, a banda d'això, també podríem dir que l'armilla, tal com ho estan manegant, és possible que trigui més d'un any en arribar. O sigui, el que estan fent no és d'avui per demà. No decidiran que demà ja podrem tenir-la ni pagant-la, la que ells decideixin. Llavors creiem que és una mala política del departament. Clar, perquè de fet hi ha Mossos d'Esquadra ferits per no portar l'armilla. Amb l'armilla s'hagués pogut evitar aquesta agressió. Sí, recordem, tenim un company que li van disparar i actualment porta al seu cos 53 perdigons de plom, que no pot treure's. Els portarà per vida i una armilla està demostrat que li hagués evitat 48. Tenim un company de Lleida que va ser apunyalat a la lumbar el mes de juny-juliol, no recordo exactament, que la foto de la seva camisa plena de sang és absolutament, i aquella sí que és real, és absolutament espectacular i es va salvar de miracle, i una armilla hagués evitat aquest apunyalament. Llavors, això és el dia a dia. L'altre va ser abans d'ahir, sortia a molts mitjans les imatges d'un atracament en una fruiteria a Barcelona, i va entrar una persona amb una arma de foc, i els companys van entrar i sense armilla, perquè l'avís que els hi va arribar era diferent, no de que era un atracament ni amb arma de foc, perquè normalment moltes vegades no t'ho diuen. Ells pensaven que era un simple furi que ja havia succeït, i quan van entrar es van trobar de cara, amb la sort que no va passar res, però un cop més exposats, i això és el dia a dia. Clar, l'excusa per no comprar al Departament d'Interior aquestes armilles, quina és? Que no hi ha diners, que estem en crisi, però d'altra banda veiem que diners, per molt que diguin que no hi ha, sí que n'hi ha, perquè se'ls gasten en altres coses. Aquest tema, ara sí que sencer és un tema. Clar, perquè veiem que els diners per segon que sí que hi ha. Sí. Hi ha diners, escolta, i per d'altres temes importants com aquest, o podríem parlar d'altres temes com la dependència, la llei de la dependència. Exacte, aquí no hi ha diners, però després per financiar alguns grups de comunicació sí que hi ha diners. Aquest tema és molt dolorós, evidentment, però no per nosaltres Mossos, sinó que jo crec que per tothom. La societat ara mateix ho està passant molt malament
hi ha gent absolutament desprotegida i veus que la resposta és no hi ha diners, però no tens que agafar el DOC dia a dia, i quan veus les subvencions que es donen, el criteri que es dona en un moment com aquest, és una autèntica vergonya. La resposta que es dona sempre és, o que ens han donat, és no hi ha diners, no es pot, això no ve d'ara, sinó de molt de temps. El que passa és que, sobretot arrel de l'apunyalament al juny, van veure una crispació tal en el col·lectiu d'agents que van intentar, i sobretot amb el manament parlamentari, és a dir, el propi Parlament li ha dit al conseller, senyor, vostè té que donar armilles, doncs ha intentat buscar una fórmula, doncs intentar colar-la. Llavors, quina opció hi ha? Doncs que se la paguin. Com bé ha dit el sergent, doncs paguem des de 150 a 430 euros depenent d'on estiguis treballant. Llavors, és una vergonya, no es pot dir d'una altra manera. Doncs sí. El conseller com ha reaccionat aquest matí davant la concentració de la conselleria? Bé, pel que ens han dit els companys, es veu que no li ha sentat gens bé. No li ha sentat gens bé i fins i tot els hi ha recriminat als companys dels sindicats que havien a dalt reunits amb ell. Bé, amb les típiques frases de sempre, que si el codi ètic, una de les coses que evidentment vigilarà, ho explico perquè es farà un codi ètic un altre cop, aquest tema també ve de lluny i es vol tornar a fer. Doncs clar, li dona molta importància això a la imatge, és a dir, la imatge que s'estava donant a baix, doncs que desprestigia el cos, coses d'aquestes. Ja ho sabem, que aquesta imatge no els agrada, evidentment, però és una imatge que s'ha donat amb la realitat, i si ells no fan el que han de fer, nosaltres ho farem públic. Aquest és un dels temes, i si de veritat els hi preocupa la imatge, jo crec que ara l'Andreu podria explicar, perquè a vegades ho explico jo aquí dia a dia durant les setmanes, però que expliquin quines condicions estan els vehicles, les instal·lacions, les comissaries, la formació de tir, això sí que és imatge, jo crec que el sergent ho pot explicar una miqueta. Sergent? Sí, bueno, tal com diu el meu company, aquí sí que és cert que arriba un moment que no hi ha prou vehicles, el col·lectiu té una mancança de vehicles i llavors els que hi ha són molt justos. Això què vol dir? Doncs que al final estan pràcticament les 24 hores rodant, o sigui, no hi ha entretorns que puguin estar vehicles aturats. Això té un desgast impressionant. Actualment hi ha moltes comissaries, vehicles de 4 o 5 anys, que estan ja, bueno, han passat moltes mans, estan molt xafats i són un perill per anar a segons quines actuacions en segons quines velocitats. No només per patrullar, que ja és molt. N'hi ha seients que estan enfonsats, n'hi ha molts forats al terra, comencen a estar xafats, i alguns ja tenen problemes fins i tot de quan passen la ITV, les estan passant perquè són cotxes policials. De miracle. Sí. Perquè si vaig jo amb un cotxe d'aquests que fos un particular meu, de segur que n'hi hauria alguns que no la passarien. Clar, hem de treballar amb això, doncs això el que comporta també és que la desgana. Això comportarà que si he d'agafar un cotxe que no està en condicions i és que no n'hi ha un altre, vull dir, és que podem dir no l'agafaràs. Bueno, si he de fer un patrullatge a 4 pobles més enllà perquè la comissaria és una de les comarcals que agafen diverses poblacions, doncs és pràcticament impossible. Bueno, això és el que comporta. A part dels vehicles, tenim que tot se va desfasant. Les comissaries és un drama. N'hi ha comissaries que, bueno, podríem posar exemples. A Ripoll mateix no funciona la calefacció, van tots endollats amb petites estufes elèctriques per tot arreu. I a la que enxufes endolles més de 8 o 10, salten els automàtics. Un Ripoll que a pic d'hivern fa molta fred. I una comissaria que, per exemple, només van posar aigua calenta a les dutxes. O sigui, si te vols rentar les mans, o ara que treballem 12 hores i has de fer el menjar i de més, doncs no hi ha aigua calenta. Bueno, són coses que ni tan sols se pensen en arreglar. A Blanes, per exemple, l'aire condicionat està fet tralla, per posar un exemple. Aquest estiu van haver persones que van haver de ser ateses per cops de calor dintre de la comissaria. Fins i tot hi havia una funcionària que va tenir que plegar i ha estat diversos mesos de baixa per l'angoixa, perquè va patir un atac d'aquests. Bueno, doncs, això comporta que tot plegat està en unes condicions que si se li diu a la ciutadania no s'ho creu, perquè semblaria que havien de ser els nens mimats de la conselleria, però en realitat això s'ha anat deixant i bueno, al final som els últims. Ahir m'explicaven un cas de la comissaria de Badalona, que és la tercera comissaria, o la tercera ciutat en importància i en número d'habitants de Catalunya,
i s'ha tirat tot l'estiu sense aire condicionat. I no sé jo, perquè a vegades expliques això i la gent pot pensar, bueno, doncs jo a casa tampoc tinc aire condicionat i no passa res. No, aquí estem parlant d'unes instal·lacions, els mòduls, com estan fabricats aquestes comissaries, la temperatura a dins és insufrible, igual que a l'hivern són molt fredes, però sobretot a l'estiu la calor s'ha patit molt, com deia el sergent, en moltes comissaries ha passat, però a Badalona concretament, que m'estaven explicant, quan va patar l'aire condicionat, la resposta va ser de que, bé, ho miraríem, però la persona que arregla això a l'agost no treballa, està de vacances. Llavors, clar, pensa que venen ciutadans, quan parlem d'imatge, aquest concepte d'imatge que diu el ciutadà, que diu el conseller, perdó, doncs quan ve un ciutadà a posar una denúncia, quan entra en aquella sauna, que els agents l'estan aguantant 8 o 12 hores, però quan ve un ciutadà que és a qui li has de donar un servei de qualitat, doncs evidentment han hagut queixes, hi ha hagut de tot, de dir, escolta'm, com em feu entrar aquí, no? És que no hi ha res més. És increïble, que els Mossos hagueu de treballar en aquestes condicions i moltes vegades jugant-vos la vida, no? Sí, clar, perquè en vehicles, com deia ell... Com deia el sergent, persecucions amb un vehicle així és un plus afegit de perill important, francament. Clar, el que no entenc, i suposo que la ciutadania tampoc, és com la Conselleria d'Interior permet que això estigui funcionant d'aquesta manera, no? Qualsevol ciutadà no podria circular amb un cotxe amb aquestes condicions, perquè no passaria la ITV, per exemple, no? Llavors, com pot deixar que els Mossos d'Esquadra estiguin treballant en aquesta situació, no? Tan precària? Bueno, jo també no voldria ser alarmista, no són tots els cotxes que estan així. No, només faltaria, Sí que n'hi ha diversos cotxes i podrien passar aquí matrícules i demés, o sigui que està demostrat que estan en pèssimes condicions, però no són tots. I aquests serveixen i corren el mateix que la resta. Vull dir, no és que aquests corrin menys, no, si és que com que no n'hi ha, no n'hi ha. I, bueno, l'últim que sabem és que possiblement a finals del primer trimestre de l'any vinent s'acabaran canviant, no sabem si tots o molts d'aquests. Però bueno, això ho porten allargant, ja porten quasi un any dient que cada trimestre te diuen que el trimestre següent ho canvien. Clar, això no sé fins a quin punt serà cert que ho canviarien llavors. Clar, possiblement perquè no creguin que sigui prioritari. És el que tu deies abans, de que no hi ha diners, però veus cap a altres coses o grups d'informació sí que hi ha, i com et podria dir, mil històries o moltes subvencions que són autènticament una vergonya actualment que es donin. Però és el que et dic, el tema aquest de que no hi ha diners. Quan hem explicat l'estat dels vehicles, com deia ell, que alguns fan autèntica vergonya, com estan per dins, de motor, l'habitacle, tot, absolutament tot, o que el propi cinturó no tanca, imagina't, el que suposa això, però és que no hi ha cap altre vehicle. Tu pots agafar l'opció de dir jo no l'agafo perquè no està en condicions, però és que si no, no surts. I surt un requeriment de violència domèstica o el que sigui, tens que acabar sortint amb allò, perquè els agents sí que són professionals. Aquí ve el problema. Si després hi ha un accident, el que sigui, tu has agafat el vehicle voluntàriament, vull dir, és una miqueta... és complicat, però sobretot perquè s'estan fent treballant en aquestes condicions que portem molt de temps denunciant.